I per començar la sessió, sense més preàmbuls, dono la paraula d'inici al director de l'Agència Catalana de l'Aigua, el senyor Josep Lluís Armenter. Moltes gràcies, Joan, i benvinguts i benvingudes a aquesta sessió sobre els plans integrals de gestió dels sistemes de sanejament. Esteu convocats d'ajuntaments, entitats supramunicipals, administracions actuants, diputacions, delegacions del govern i serveis territorials del Departament de Territori, Habitatge i Transició Ecològica, així com gestors del servei, no? Així fins a arribar doncs, a aquests 300 convocats que ens comentava ara el Joan fa un moment. Primer de tot, doncs, agrair-vos la vostra assistència en aquesta reunió, el vostre interès per parlar, entenem, d'un tema de gran rellevància per al nostre futur col·lectiu, les implicacions del Reglament del Domini Públic Hidràulic establert pel Reial Decret 665 del 2023, que introdueix doncs, noves responsabilitats i reptes per a les administracions locals i especialment en el marc de la redacció d'aquests plans de gestió que ja popularment ja anomenem els PICs. No? Aquests plans són els documents que els titulars d'autorització d'abocament hauran de redactar per fer una diagnosi de l'estat de cada sistema, tant en xarxes en alta com en baixa, i determinar d'aquesta manera obres, actuacions necessàries per assolir el bon rendiment. Hi haurà, això sí, un pla únic per cada aglomeració urbana. Després ho comentarem, hem identificat 81 aglomeracions en tot el territori de Catalunya. El reglament ve a reforçar la necessitat de garantir la sostenibilitat dels nostres recursos hídrics i l'eficàcia dels sistemes de sanejament que gestionem en tot moment, en situació de normalitat, però també i molt especialment quan tenim temporals i els sistemes de drenatge no són prou o no estan prou ben dimensionats per absorbir uns cabals més grans d'afluents. Com sabeu, el contingut del reglament té un impacte directe en les entitats locals de l'aigua i en tots els sectors implicats en la gestió dels sistemes de sanejament i especialment a les aglomeracions urbanes seleccionades. Una de les implicacions més immediates d'aquest reglament és la creació d'un marc normatiu que condiciona la redacció dels plans integrals de gestió. Aquests plans són fonamentals per garantir una gestió adequada dels abocaments en les aglomeracions urbanes, les de més de 50.000 habitants equivalents, però també amb les petites. I ens imposen un horitzó temporal molt clar. Els terminis de finalització de la redacció per a les aglomeracions més grans, d'aquests 50.000 habitants equivalents, estem parlant del setembre del 2026, i mentre que les més petites estem parlant de finals del 2027. Aquesta exigència, aleshores, ens planteja diversos reptes, però també oportunitats per avançar cap a una gestió hídrica més eficient, més transparent i responsable. Si em permeteu, desglossarem 5 implicacions més importants pel que fa a les administracions locals que resulten del desplegament d'aquest reglament. No? Primer, que el reglament marca un nou escenari de regulació del domini públic hidràulic, establint uns requisits més estrictes pel que fa a la protecció de les aigües i el control dels abocaments. Això comporta un repte afegit a les administracions locals que hauran d'adaptar-se a aquests nous estàndards i establir els mecanismes per garantir-ne el compliment. Responsabilitat i la redacció dels PICs. Aquests són documents fonamentals que han de reflectir les condicions i mesures que els gestors de les infraestructures de sanejament adoptaran per complir amb la normativa. Els ajuntaments i les entitats locals de l'aigua seran els responsables de garantir la seva redacció, el seu desenvolupament i la seva implementació. Per tant, això, com podeu suposar, implica una gran responsabilitat, ja que es tracta dels plans que influiran directament en la salut pública i en la qualitat de les nostres aigües. Els terminis, com comentava abans, són estrictes. Estan establerts, com dèiem, al setembre del 2026 per les grans aglomeracions urbanes i el 2027 per les mitjanes i petites, i això implica que els plans hauran d'estar redactats per aquestes dates. La necessitat d'adaptar també els sistemes de sanejament i millorar els abocaments comportarà un cost econòmic important. Això no, lògicament, malauradament serà així. I, per tant, els tècnics i gestors hauran de dur a terme anàlisis molt detallades dels sistemes actuals i proposar solucions eficients i sostenibles. Això implicarà també un procés de planificació i avaluació molt rigorós. Destacar la cooperació i el treball conjunt. Per tal de fer front a aquest repte serà imprescindible la cooperació entre les diferents administracions, els gestors dels sistemes de sanejament i les entitats locals de l'aigua. Vull remarcar també aquí la contribució que estem fent des de les entitats municipalistes i concretament en aquest cas la Federació de Municipis de Catalunya amb la seva implicació
directe en promoure i donar a conèixer aquests plans. Després, anem a dir, des de la federació ens van fent arribar un document, anem a dir, amb una sèrie de qüestions que després intentarem desgranar una a una. Per tant, dèiem que només amb un treball conjunt i coordinat podrem garantir que es compleixin aquests objectius del reglament i minimitzar així els impactes ambientals i socials. Quin paper té l'ACA en relació a aquests plans integrals de gestió? Doncs des de l'ACA acompanyarem, contribuirem econòmicament amb el finançament per a la redacció d'aquests plans i a tal efecte i per tal de facilitar l'elaboració dels plans i les administracions que estan obligades i alhora també garantir una homogeneïtat en el seu enfocament i redacció, l'agència ja va elaborar una guia per a la redacció dels plans que està disponible a la pàgina web i també vam fer una reunió prèvia amb els ajuntaments i part dels que esteu aquí el desembre passat també per fer una primera presentació de la motivació i abast d'aquests plans. Per tant, i per anar concluint, abans de donar pas al Toni Moner, el Reial Decret el 665-2023 ens obliga a actuar amb promptitud i eficàcia amb l'objectiu de garantir que les nostres aigües siguin de qualitat i que els nostres sistemes de sanejament siguin més sostenibles i eficients. Amb el compromís i col·laboració de totes les parts implicades podrem complir amb aquestes exigències normatives, construir un sistema de sanejament més eficient i més respectuós en el medi ambient i garantir també un futur millor per a les generacions vinents. Agrair també, com dèiem, al Consorci Besòs Tordera per totes aquestes aportacions que han fet i a continuació, i per donar-vos més suport, ampliar la informació i concretar el procediment en la tramitació de redacció dels plans integrals de gestió dels sistemes de sanejament, donar també visió dels terminis i les vies de finançament, passaré ara la paraula a Toni Moner. Toni Moner és el director de l'àrea de gestió del medi de l'agència. Aquesta àrea, juntament amb la direcció de sanejament, són les àrees de l'agència directament implicades en el desplegament de tot aquest procés. Per tant, jo ara donaré la paraula, com deia, al Toni Moner, per suposat, oberts a qualsevol consulta, dubte que tingueu en aquest moment. A partir d'aquest moment, des de l'agència, intentarem donar-vos tot el suport que calgui. És un desplegament que ens implica, com dèiem, a tots, a totes les administracions, gestors, etc. I, per tant, a la vostra disposició. Jo m'excusaré perquè tinc un compromís que he d'atendre també en poca estona, però, com dèiem, a la vostra disposició pel que necessiteu. Doncs, Toni, et passo la paraula i que tingueu una profitosa també reunió. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, director. Jo crec que el director ja ha resumit molt bé a l'inici tota la importància del tema i la rellevància que té aquests plans integrals de sistemes de sanejament, que aquesta modificació del reglament del domini públic hidràulic per fer aquest pas de qualitat endavant. Doncs, com comentava bé el director, aquí avui estem reunits dues àrees de l'Agència Catalana de l'Aigua. Per una part, l'àrea de gestió del medi, en la qual jo en soc el director, però també hi ha el cap del Departament d'Intervenció Administrativa, en Xavier Vicenç, que és el que porta tot el tema de les autoritzacions d'abocament i, en certa manera, conduïm aquesta sessió des de l'àrea de gestió del medi perquè, al final, tots aquests plans integrals de gestió del medi hauran d'integrar-se dins l'autorització d'abocament i, per tant, per això es pilota des de l'àrea de gestió del medi, però, com molt bé també ha comentat el director, també està implicada, evidentment, l'àrea de gestió de l'àrea de sanejament de l'Agència Catalana de l'Aigua, perquè, clar, evidentment, té a veure amb tot el sistema de sanejament. I és un canvi de paradigma important, aquests plans integrals de gestió de sistemes de sanejament. El director ja ho ha comentat, però per això esteu tants ajuntaments aquí avui convocats, perquè implica tant el que és el sistema de clavegueram en baixa com en alta. I això és un canvi important, perquè fins ara s'havia com separat, els sistemes en alta s'havia gestionat des de les administracions actuants o des de l'Agència Catalana de l'Aigua, i les baixes era una gestió municipal que cada municipi feia d'una manera diferent. Hi ha alguns municipis que tenen taxa clavegueram, altres que no.
tot això ara, aquesta barrera, aquesta frontera desapareix i de fet això és una directiva que també la directiva europea de la nova directiva de sanejament també incorpora i és el sistema de sanejament integrat. No hi ha diferència entre alta i baixa, tot és el mateix sistema. Al final la baixa, els sistemes de col·lectors de recollides d'aigües en baixa que condueixen cap a les col·lectors interceptors en alta i acaben en un sistema de sanejament, una depuradora, forma part d'un mateix sistema de sanejament. I s'ha de gestionar íntegrament. No? I el que ens hem donat compte és això, no? Que tot i que les depuradores funcionin bé la majoria de dies de l'any, 4, 5, 10 dies a l'any que tenim aquests episodis de pluges, doncs desborden aquests sistemes i, diguéssim, fan molt bé la feina que s'ha fet durant molt de temps, no? I la inversió que es fa en fer anar aquestes depuradores se'n va en orris per aquests vessaments que tenim puntuals, amb rieretes de poca capacitat de dilució, etc., que fa que impacten greument i perjudiquen en alguns casos inclús els usos de l'aigua, aigües avall, com és el cas de l'abastament. I a més en un país nostre amb sequera, com comentava molt bé el director, doncs amb aquests episodis de sequera que hem tingut, doncs aquests episodis de pluges torrencials fa que dificulten la potabilització de l'aigua en alguns casos. I això és el que pretén aquest canvi normatiu i el que pretén aquest pla integral que hem de redactar. I ara els compartiré una presentació. La reunió d'avui està molt focalitzada sobretot a ser molt operativa, a explicar com volem que siguin aquests pics, els calendaris exactes i com procedir a redactar-los i com finançar-los, evidentment, no? Que és el que suposo que més els importa en aquesta reunió. No? Com ha comentat el director, ja s'han fet altres reunions que s'han explicat, tot el marc normatiu, etcètera, d'aquest canvi en el reglament del domini públic hidràulic, la Federació de Municipis, l'Associació, el Consell Comarcal del Maresme, fa poc també va fer unes jornades. O sigui, s'han fet ja moltes jornades. L'Agència Catalana de l'Aigua a finals de l'any passat també, just abans de Nadal, vam fer unes jornades explicant tot el que és el marc normatiu, etcètera. I ara, en aquestes jornades d'avui, ens centrarem bàsicament a explicar això, a ser molt operatius i explicar com gestionar aquesta redacció i com estem preveient de finançar-ho. Val a dir, com ha comentat també al principi en Joan Martínez, totes les preguntes, sisplau, i teniu al xat, els que esteu avui presents no podeu parlar, el tipus de format webinar doncs fa això, que els que estem explicant sí que podem parlar, però els que esteu d'oients no teniu accés al micro, però sí que teniu el xat, que allà us agrairíem que aneu posant les preguntes, escrivint les preguntes. Al final de la sessió nosaltres les recollirem totes i les anirem llegint i anirem responent allò que puguem. També aquesta presentació s'està gravant, amb la qual cosa, un cop s'acabi ja ho explicarem, tot això es penjarà a la pàgina web de l'ACA, gravat, i per tant, si algú no ha pogut assistir o vol revisar un altre cop el que s'ha dit, doncs podrà fer ús d'aquesta gravació i també penjarem la presentació que estan veient ara, també la penjarem. Amb la qual cosa també podran repassar el que hem dit, d'acord? Bé, si entenc que veuen bé la meva pantalla... Veu bé, es veu perfecte. Sí, perfecte. Doncs iniciem la presentació. Bàsicament, he dit que no entraria en temes normatius, però un breu repàs a l'inici per a aquella gent que potser no està tan posada. La majoria de vosaltres ja crec que esteu ja molt posats en aquest tema, però com que també avui hem convidat molts ajuntaments, perquè, com hem dit abans, això també té a veure amb els ajuntaments, amb els sistemes de clavegueram d'ajuntaments, tot i que hi ha una administració actuant que fa el sanejament i té el sanejament, i tots els municipis que estan connectats a aquest sistema de sanejament, aquest PICS també els implica amb ells, perquè també ha de treballar sobre el sistema de clavegueram en baixa. Per això hi ha potser molts ajuntaments que avui els hem convocat aquí, que no estan molt avesats en el tema o no coneixen exactament aquest canvi normatiu, i doncs una breu introducció només a aquest canvi normatiu. Com molt bé ha dit el director, això és modificat que es fa a través d'un reial decret, el 665/2023, de 18 de juliol. Això és un reial decret que es va aprovar el 18 de juliol del 23, però té una singularitat, que és que no es va publicar fins al 31 d'agost, més d'un mes després. Això va ser quan va haver-hi eleccions a nivell estatal, eleccions al govern de l'Estat, no sé si us recorden, va ser aquell estiu del 23, el 18 de juliol que es va aprovar aquest reial decret va ser just abans de les eleccions, després va haver-hi les eleccions, i amb tot aquest impàs, doncs això no és, aquesta modificació d'aquest reial decret no es va publicar
el BOE fins al 31 d'agost, més d'un mes i pico més tard i mig. I va entrar en vigor 20 dies després de la seva publicació. O sigui que aquesta data és important. L'entrada en vigor d'aquesta modificació és el 20 de setembre de 2023. I a partir d'aquí doncs, comencen a comptar els calendaris, els terminis que ha comentat abans el director. És una modificació del reglament del domini públic hidràulic. I bàsicament els articles on conté tots aquests canvis essencials que avui parlarem són els articles que aquests que veuen aquí, el 259 ter, el 259 quarter i 259 quinquies, i dues determinacions, la determinació addicional segona i la determinació, la disposició addicional segona i disposició transitòria tercera. Bàsicament, el 259 quinqui és el que diu, i això és molt important, i ho ressaltem aquí subratllat, i en negreta, que ha comentat abans el director també. Aquest PICS l'ha d'elaborar el titular de les autoritzacions d'abocament, o sigui, qui ha d'elaborar aquest pla integral de gestió de sistemes de sanejament és el titular de l'autorització d'abocament. Que el titular de l'autorització d'abocament són els municipis, tots els municipis que esteu agregats a un sistema de sanejament. Tots aquests, en la part que li correspon a cadascú, més si hi ha una entitat supramunicipal que fa aquest paper d'ingestor, d'administració actuant, sou els titulars de l'autorització d'abocament, d'aquest abocament que va a Medi. Per tant, s'ha de fer un PIC conjunt i únic per cada aglomeració. No pot haver-hi dins una mateixa aglomeració, perquè una mateixa aglomeració, un mateix sistema una depuradora pot agafar diversos municipis, no pot haver-hi diversos PICs. Ha de ser un únic PICs, un únic pla integral de gestió del sistema de sanejament per aglomeració. Evidentment, hi ha la possibilitat de constituir una comunitat d'usuaris d'abocament, que això també ho posa aquesta modificació del reglament del domini públic hidràulic. El tràmit per constituir una comunitat d'usuaris d'abocament és complex, però hi és aquesta possibilitat, qui la volgués tirar endavant, i és perquè, evidentment, hi ha diferents municipis, inclús hi ha municipis que pertanyen a dues aglomeracions, que això pot passar. A Sant Boi, per exemple, hi ha una part que se'n va al sistema que va a Viladecans, una altra part que se'n va al sistema de la depuradora del Prat, etc. O sigui, hi ha diferents casuístiques. Hi ha molt poques situacions que hi hagi un sol municipi i una depuradora, també existeix. Molt poques. La majoria són diversos municipis amb un sistema de sanejament, o a vegades inclús el que deia, hi ha inclús un municipi que una part pertany a un sistema de sanejament i una altra part a un altre sistema de sanejament. Llavors, aquesta complexitat, diguéssim, això s'ha de gestionar d'una manera perquè al final s'ha de redactar un sol PICs per cada aglomeració. I això ja veureu ja la possibilitat aquesta de constituir una comunitat d'usuaris, que això és una possibilitat, o si no, una altra possibilitat, que ara us ho comentarem, que és que quan demaneu l'atribució de fons, també acompanyeu aquesta atribució de fons amb un acord de col·laboració entre les parts que nosaltres també reconeixeríem com una figura apta d'aquest acord mutu per redactar aquest PICs conjunt. Després ja els ensenyarem, inclús tenim un model que els hi proporcionarem perquè puguin fer-lo servir, si el volen fer servir, com aquest acord, diguéssim, entre les parts per demanar aquesta atribució de fons després per redactar aquest PICs. Ho ha comentat també el director, qui estan obligats a redactar aquests PICs? Doncs, en principi, totes les aglomeracions de més de 50.000 habitants equivalents, aquestes totes, i les aglomeracions d'entre 10.000 i 50.000, inclús les de menys de 10.000, les que tenen un seguit de característiques que poden afectar l'aigua de consum humà, és a dir, que tenen un sistema de sobreiximent, que aigües avall hi ha una captació d'aigua potable, o poden afectar aigües de qualitat. Això afecta molts sistemes de sanejament de la costa, que en determinats episodis de pluja hi ha sobreiximents, doncs que això pot afectar les aigües de bany, normes de qualitat, objectius ambientals, etc. Llavors, el primer, que és els de 50.000 habitants equivalents, aquest està clar perquè ja se sap quins són. Els segons, que són aquests de menys de 50.000 habitants equivalents, doncs les administracions hidràuliques, a la part catalana de l'Ebre, la Che, i la part de conques internes, l'Agència Catalana de l'Aigua, som els encarregats de fer aquest llistat i de dir quines són els que compleixen aquestes condicions, i això es va treure informació pública i es va aprovar. És a dir, aquí poden veure que en el cas de l'Agència Catalana de l'Aigua això es va aprovar i es va publicar a través del DOC, el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, que es va publicar el 2 de desembre de 2024, que es llista tots els municipis, les aglomeracions
que han de redactar aquests PICs. Això va sortir informació pública, va haver-hi al·legacions, es van fer les respostes a les al·legacions, es van tenir en compte la majoria de les al·legacions, amb un 90%, i el llistat ja està fixat. Hi ha un llistat d'aglomeracions a conques internes de Catalunya, que això es va publicar al DOC el 2 de desembre del 2024. I pel que fa a la part catalana de l'Ebre, en aquest cas la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre també va fer el mateix i ho va publicar al BOE, en aquest cas, al Boletín Oficial del Estado, amb data 27 de setembre de 2024. Per tant, tant el BOE com el DOC, en el cas de Catalunya, la part catalana de l'Ebre està al BOE i la part de conques internes està al DOC, hi ha aquests llistats d'aquestes aglomeracions que han de redactar aquests PICs. Aquí poden veure, perquè tinguin una miqueta els números, aquests PICs, en el cas de Catalunya, estan afectant a més de 7 milions d'habitants, el 96% de la població. I estem parlant de l'ordre de pràcticament 20.000 quilòmetres de xarxa de clavegram. El que ha comentat abans el director, no? Això afecta 81 aglomeracions a tot Catalunya, de les quals 76 estan a conques internes i 5 estan a la part catalana de l'Ebre. Poden veure, 34 d'aquestes aglomeracions de les 81 són de més de 50.000 habitants equivalents i 47 de menys de 50.000 habitants equivalents. No? Aquí tenen la proporció més o menys que tenim a conques internes, un 42% dels municipis són de més de 50.000 habitants equivalents i un altre 50% aproximadament de menys de 50.000 i un 9% de menys de 10.000 habitants equivalents. I a la part catalana de l'Ebre aquesta proporció és una mica diferent. Això hem volgut comparar, aquest mapa està tret de la pàgina web del Ministeri, evidentment això es fa a nivell de tot l'estat espanyol, és una modificació d'un Real Decret estatal, que és el Real Decret del domini públic hidràulic, i per tant afecta a tot l'estat espanyol, i evidentment totes les altres demarcacions hidrogràfiques també han fet el mateix, han publicat els llistats de quines són les aglomeracions de més de 50.000 habitants equivalents i les de menys de 50.000 habitants equivalents que han de redactar aquests PICs. I com poden veure, l'arc mediterrani, els sistemes costaners tenen unes densitats. Aquí no surt conques internes perquè com que aquestes són les conques gestionades des de l'estat espanyol, aquestes són les que es van publicar a través del BOE, en el mapa de l'estat que té el Ministeri a la seva web, no han incorporat aquelles demarcacions hidrogràfiques intracomunitàries que estan gestionades per la comunitat autònoma, ja sigui conques internes, Galícia Costa o les conques internes andaluses. Però bé, tenen la resta de demarcacions i com poden veure la zona de Madrid, tota la zona costanera de València, Múrcia, etc., a la conca tant del Xúquer com la conca del Segura, també tenen unes densitats, diguéssim, d'aglomeracions elevades i uns percentatges bastant similars. En el total, diguéssim, de l'estat espanyol, de les conques intercomunitàries, estem parlant d'un total de 364 aglomeracions que han de redactar aquests PICs. Bé, important, ara comencem amb els deures. Una mica això és important tenir-ho clar. En la disposició addicional transitòria tercera, d'aquesta modificació del Reglament del Domini Públic Hidràulic, es diu molt clarament que aquelles aglomeracions de més de 50.000 habitants equivalents han de comunicar a l'administració, en aquest cas hidràulica corresponent, ja sigui conques internes a l'ACA o la part catalana de l'Ebre a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, a l'àmbit del seu PICs, el responsable de les infraestructures i punts d'abocament i si es preveu o no constituir una comunitat d'usuaris d'abocament. I això donava un termini de 6 mesos per fer-ho. Des de l'aprovació d'aquesta modificació del Reglament del Domini Públic Hidràulic, que, com recordeu, era el 20 de setembre de 2023. O sigui, 6 mesos després del 20 de setembre de 2023 és 20 de març de 2024 i, per tant, el 20 de març de 2024 totes aquelles aglomeracions de més de 50.000 habitants equivalents haurien d'haver comunicat això, l'àmbit dels seus PICs, els responsables de les infraestructures, els punts d'abocament que coneixen i si preveuen o no constituir una comunitat d'usuaris d'abocament. Això, a data d'avui, ens costa que conques internes ho ha fet tothom i la part catalana de l'Ebre ens costa, tenim algun dubte, perquè hi ha dues aglomeracions de més de 50.000 habitants equivalents, una és Lleida i l'altra és Fondarella. Ens costa que Fondarella ens ho ha comunicat a través de l'ACA i Lleida
no tenim coneixement de que ho hagi comunicat. És possible que ho hagi comunicat i se'ns hagi quedat potser en algun espai, perquè quan entra per registre de vegades s'envia a un departament que no pertoca perquè no ha estat ben identificat. Vam parlar amb la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre i la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre ens va dir que no li constava que li havia arribat. Llavors això, sisplau, si ens estan escoltant des de Lleida... Pel xat ja diuen que Fondarella no l'ha comunicat. A Fondarella no l'ha comunicat. No. Bé. Doncs Lleida i Fondarella, si encara després de la sessió, si volen, poden posar en contacte amb nosaltres. Ho haurien d'haver fet al març del 24 o 20 de març. Per tant, si no ho han fet, ho haurien de fer quan abans millor. Val? Després tenim les aglomeracions de menys de 50.000 habitants equivalents. Val? Aquestes també han de fer la mateixa comunicació, el mateix, comunicar l'àmbit del PICS, els responsables d'infraestructura i els punts d'abocament, i si preveuen o no constituir la comunitat. Però està tan senzill com això, és dir, preveiem o no preveiem constituir la comunitat d'usuaris, encara que no se'n tingui, diguéssim, una certesa absoluta, o estem valorant. Els responsables de les infraestructures, doncs, el que es conegui, els punts d'abocament i l'àmbit del PICS. Doncs, els de menys de 50.000 habitants equivalents, això ho tenien que haver comunicat 6 mesos després de la publicació de l'inventari que va fer cada un dels organismes hidràulics. Com recordeu, us he dit abans, l'Agència Catalana de l'Aigua vam publicar el llistat de PICS el 2 de desembre de 2024, val? Per tant, 6 mesos després és 2 de juny de 2025. És a dir, aquelles aglomeracions urbanes de conques internes de menys de 50.000 habitants equivalents ens hauria de comunicar a l'ACA aquesta informació, l'àmbit del vostre PICS, quin és l'àmbit de l'aglomeració que redactaria el PICS, el responsable d'aquestes infraestructures, els punts d'abocament que teniu inventariats i si preveieu o no constituir una comunitat d'usuaris. Això abans del 2 de juny del 25. Encara queda una mica de termini, però aquesta data és important que la tingueu. Això ho heu de comunicar a l'ACA, els de conques internes. D'acord? Els que no sou de conques internes, que sou de la part catalana de l'Ebre, que bàsicament hi ha 3, que és Amposta, Deltebre i Tortosa, 3, de menys de 50.000 habitants equivalents, aquests haurien d'haver comunicat el 27 de març al 25, perquè eren 6 mesos després de la publicació del llistat. Si recorden, el llistat, la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre el va publicar el 27 de setembre de 2024, per tant, 6 mesos després és el 27 de març del 25. Allà ha passat aquest termini. I aquí, em temo, no sé si aquestes 5 aglomeracions que he comentat, perdó, aquestes 3 aglomeracions que he comentat de menys de 50.000 habitants equivalents, que són Tortosa, Deltebre i Amposta, si ho han comunicat o no ho han comunicat. A nosaltres no ens consta i a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre ens va dir que tampoc ho tenien. Llavors això també és important que ho sàpiga, perquè aquest també el termini ha passat des de fa poc, és 27 de març, vull dir que no fa ni un mes, però o just ara farà un mes, vaja, però ens hauríem de comunicar quan abans millor, això. Aquests són els primers deures que s'han de fer, d'acord? I això és important tenir-ho en compte. Després ve la presentació dels PICS. Com ha comentat abans el director, hi ha 2 terminis, pels de més de 50.000 habitants equivalents i pels de menys de 50.000 habitants equivalents. Els de més de 50.000 habitants equivalents han de redactar i presentar els PICS 3 anys després de l'aprovació d'aquesta modificació del Reglament del Domini Públic Hidràulic i, per tant, estem parlant del 20 de setembre de 2026. Les aglomeracions de més de 50.000 habitants equivalents, tant sigui a conques internes com a la part catalana de l'Ebre, o sigui, són 34 aglomeracions, 32, com hem vist abans, són 32 a conques internes i 2 a la part catalana de l'Ebre, que són Lleida i Fondarella, i 32 a la part catalana de conques internes. Aquestes, abans del 20 de setembre de 2025, haurien de tenir redactat els PICS i presentats, en aquest cas, a l'Agència Catalana de l'Aigua. Les de menys de 50.000 habitants equivalents, aquestes tenen de termini fins a 3 anys després de l'aprovació de l'inventari. Llavors aquí, com abans, estem parlant de 2 dates diferents en funció de si és conques internes o Parc Catalana de l'Ebre. Els de conques internes, 3 anys després de l'aprovació del llistat, com recorden, el llistat va ser el 2 de desembre de 2024, per tant, 3 anys després, el termini és el 2 de desembre de 2027. Per tant, les aglomeracions urbanes de menys de 50.000 habitants equivalents, que són 44 conques internes, han de presentar el seu PICS abans del 2 de desembre de 2027.
i les aglomeracions urbanes de menys de 50.000 habitants equivalents a la part catalana de l'Ebre, que són 3, Delta Ebre, Tortosa i Amposta, han de presentar els seus PICs a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, o ens ho poden enviar a nosaltres a l'ACA, que nosaltres passaríem a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, abans del 27 de setembre de 2027. D'acord? Bé, què ha de contenir aquest PICs? L'annex 11 del Reglament del Domini Públic Hidràulic, aquesta modificació que es va fer al Reglament del Domini Públic Hidràulic, hi ha les normes tècniques bàsiques per redactar aquests PICs. Hi ha i un annex que allà té el contingut, explica el que ha de contenir aquests PICs. Des de l'Agència Catalana de l'Aigua, i això el Ministeri també ho està treballant, tot i que ara no ho ha fet públic, però des de l'Agència Catalana de l'Aigua ja fa, això ja ho vam publicar a finals de l'any passat, hem fet una guia, hem redactat una guia que està penjada a la nostra pàgina web, aquesta adreça d'aquí, després hi anirem i la podran veure, on s'explica com redactar aquests PICs. Hi ha una petita introducció, on hi ha el marc normatiu, etc. Que si algú no està basat allà, pot descarregar-se aquesta guia. Al primer capítol hi ha tota la introducció d'on ve, les modificacions normatives, etc. Està ben explicat. Al capítol 2 ja entra en detall de què ha de contenir quan es parla de l'aixecament topogràfic, el tema de la modelització, els estàndards de qualitat, etc. Està explicat en aquesta guia. I el que és importantíssim, hi ha un annex, en aquesta mateixa guia hi ha un annex, en què en aquest annex és el model, la carcassa, com si diguéssim, del PICs. Està estructurat els capítols que ha de tenir aquest PICs i els seus annexos, de tal manera que el que han de fer és, tal qual aquest annex, reomplir-lo a cada una de les aglomeracions amb la informació de cada aglomeració i presentar-lo. O sigui, s'ha fet la carcassa en la qual l'ACA vol rebre aquesta informació, aquest PICs de cada una de les aglomeracions. Aquesta guia crec que és molt important perquè bàsicament el que està donant és l'estructura en la qual, quan els titulars de l'autorització d'abocament, les entitats que s'encarreguin de redactar aquests PICs, ja sigui les administracions actuants, ajuntaments que això us encarregueu, doncs hagueu de licitar aquestes feines, perquè això entenem que la majoria de vosaltres, això, amb recursos propis és complicat redactar aquests PICs, se suposa que això se licitarà, doncs això ja, per preparar els plecs tècnics, ja podeu fer servir aquesta guia. O sigui, la guia, tal qual, la podeu descarregar i la podeu incorporar com a plec tècnic de com ha de ser el treball que heu de licitar i que han de redactar qui guanyi aquesta licitació per fer el PICs, per redactar el PICs. Ja et dic, el capítol 1 és una introducció general, que això crec que és informació que els hi pot anar bé a qui no estigui avesat a aquest tema. El capítol 2 és els detalls, que això va molt bé a les enginyeries que treballin, a les assistències tècniques que treballin a la redacció d'aquest PICs, perquè concreta què s'ha de fer en cada un dels capítols i cada un dels apartats, i sobretot l'annex, que és la carcassa del PICs, en la qual ens interessa molt mantenir aquella estructura de document, aquell índex, en el qual cada aglomeració haurà d'omplir amb la informació que li pertoqui. I això és molt important. També aquesta guia, veuran, la guia conté, s'ha de tenir tot un seguit de dades estructurals, del sanejament en baixa, sanejament en alta, el terreny, el medi receptor, dades fenomenològiques, la pluja, nivells, cabals. Tota aquesta informació de base s'ha de recollir, s'ha de fer una modelització matemàtica, s'ha de fer un aixecament topogràfic de tota la xarxa clavegram, uns models, s'ha de calibrar, llavors s'ha de fer una diagnosi del seu funcionament, una diagnosi de l'estat i una prognosi de funcionalitat, de funcionament en funció de les diferents pluges, i a partir d'aquí, quan se tingui tota aquesta diagnosi, unes propostes d'actuacions que al final acaba... Tot això ha d'estar contingut en aquest pla integral de sistema de sanejament, aquest PICs. Molt important, això que els deia abans, que en l'annex d'aquesta guia hi ha el model de maqueta de PICs, que cal seguir, emplenar per ser presentat a l'ACA. També molt important, i nosaltres això amb la guia ho hem posat, ho hem repetit diverses vegades, cal prioritzar mesures en origen. O sigui, i això serem molt cauts amb això. La idea és que no acceptarem PICs que les solucions siguin totes a final de canonada, com si diguéssim. Si no hi ha alternativa de tancs de tormenta tot arreu. Al final, les mesures
han de ser unes mesures, diguéssim, ordenades, i moltes mesures comencen en origen, en evitar que les aigües de pluja entrin als sistemes de col·lectors de clavegueram que van al sistema de sanejament. Sistemes de drenatge sostenibles SUDS, temes urbanístics, recollida d'aigües de teulades per ser reutilitzat, hi ha moltes ordenances municipals que això ja ho treballen, etc. Evidentment no és possible a tot arreu, però sí que nosaltres demanarem un esforç en això. Quan no hi hagi alternativa, doncs sí que hi ha altres tipus de solucions, però no tot passa en posar a final de canonada solucions de macroestructures i ja veurem qui ho pagarà, no? O sigui, al final, com bé ha comentat el director, d'aquí sortiran unes mesures que això s'hauran d'executar a 3 anys, 3 o 10 anys vista, en funció del tipus de mesures que es facin, i que probablement seran unes mesures d'un cost elevat, que veurem com es financien aquestes mesures, perquè, evidentment, aquí hi ha una part de responsabilitat també municipal important. Per això que hem de ser molt cauts amb el tipus de mesures, treballar molt amb mesures, diguéssim, integrades, sistemes verds, els sistemes basats en la natura que cada cop són molt més coneguts i eficients, i no anar tant a estructures, macroestructures a final de canonada, que quan calgui, evidentment sí, però que en molts casos potser hi ha alternatives. És molt important. Una altra cosa molt important que veureu en la guia, hi ha un PIX bàsic, s'explica com redactar un PIX que en diem bàsic, que és el mínim que nosaltres entenem que és el que demana la normativa, i després un PIC detallat. Aquest PIC detallat l'hem posat perquè els explicaré també més endavant, però nosaltres, des de l'Agència Catalana de l'Aigua, com ha comentat el director, farem aquesta atribució de fons per bàsicament redactar el PIX bàsic. O sigui, amb l'atribució de fons que faci l'Agència Catalana de l'Aigua nosaltres entenem que es pot redactar un PIX bàsic. Nosaltres aportarem el 90% del cost d'aquest PIC bàsic. Ara bé, és veritat que hi ha molts organismes de conca, que hi ha moltes administracions actuants que ja han fet molta feina. Ja han fet anteriorment, tenen estudis, la Diputació també ha treballat molt i ha fet moltes coses i es té ja molta informació. Això, evidentment, que ja es té, aquest PIC, això no ho pagarem des de l'ACP, aquesta informació està ja feta. Llavors, tot i així, com que per no perjudicar, diguéssim, per no greujar aquesta gent que ja ha fet la feina, per tant, i reconèixer aquesta feina que ja s'ha fet, nosaltres igualment donarem tot l'import del PIC bàsic perquè puguin avançar cap al PIC detallat, puguin anar més enllà del PIC mínim bàsic. Evidentment, qui vulgui quedar-se en el PIC bàsic es quedarà en el PIC bàsic i, per tant, nosaltres li aportarem els diners, la diferència entre el que ja té fet fins al que li falta del PIC bàsic, allò. Però la intenció és donar el finançament per redactar un PIC bàsic i si se va més enllà del PIC bàsic i entra dins el PIC detallat, doncs també se li finançarà l'import. Sempre l'import del PIC bàsic, però com que ja té part feta, doncs podrà entrar cap al PIC detallat. Aquest PIC detallat també en la guia s'explica. Bàsicament, quines són les diferències entre un PIC bàsic i un PIC detallat? Doncs, bé, en tema, per exemple, el PIC bàsic, l'aixecament topogràfic de la xarxa de sanejament, doncs tan sols es demana un mínim d'un 25% de la xarxa representativa. O sigui, no es pretén que es faci un aixecament topogràfic de tota la xarxa de sanejament. O sigui, qui no té res, doncs el PIC bàsic se li exigeix com a mínim un 25% de xarxa de sanejament amb un aixecament topogràfic, que aquest 25% sigui representativa. En canvi, el detallat se'n pot anar fins al 100%. O sigui, si això ja ho té fet, nosaltres li pagarem com si diguéssim redactar el 25%. Però si ja té fet el 25, té fet el 50, doncs, escolta, se'n pot anar cap al 100%, li donarem aquests diners perquè se'n vagi cap al 100%. A la diagnosi de l'estat de la xarxa, doncs, el bàsic, doncs, demanem també un tram representatiu, un mínim un 10% de la xarxa per fer la diagnosi, en canvi el detallat se'n pot anar fins al 100%. Les actuacions, doncs, les actuacions que surten del PIC bàsic són obligatòries, això que hem dit abans, en 3 i 10 anys, que és el que marca la norma. Les actuacions que surtin del PIC detallat, com que no són els mínim que marca la normativa, sinó que són addicionals, doncs es podran recomanar aquests anys o més enllà. Càlcul d'actuacions anti-inundacions, doncs, els obligatoris en eixos principals un 25% de la xarxa i l'altre recomanable un 100%. Actuacions anti-IDC, això també és important, els objectius a complir. El PIC bàsic té un objectiu purament rendiment hidràulic, estem parlant del 50-60% de rendiment hidràulic, que és l'objectiu
del pic bàsic, és aconseguir aquest rendiment hidràulic. En canvi, en el pic detallat es parla del compliment d'objectius de medi, del medi receptor. Val? I aquí ja es parla de modelització del medi o modelització de les aigües costaneres, etc. Per tant, el pic bàsic no té modelització del medi receptor, pic detallat sí que té modelització del medi receptor. Com veuen, el pic detallat va molt més enllà i és molt més complet i qui pugui anar i és recomanable, evidentment. El pic bàsic és el pic mínim que nosaltres entenem que la normativa exigeix i que és el que finançarem des de l'ECA al 90%. Però, repeteixo, qui ja tingui fet part d'aquesta feina, que hi ha molta gent, molts de vosaltres ja teniu feta, doncs podreu fer servir aquests diners, o sigui que no us retallarem. Si us queda, és que jo el pic bàsic pràcticament ja el tinc fet i per tant no ens quedarem només amb un mínim finançament. Us donaríem la quantitat igual per fer el pic bàsic perquè el pugueu fer servir per avançar cap al pic detallat. Val. Anem al tema finançament, que això també penso que és important aclarir-ho. Com hem dit, l'ACA finançarà fins al 90% del cost de redacció del pic bàsic de les aglomeracions urbanes. Nosaltres hem fet un càlcul, que després això ja us comentarem, de cada una de les aglomeracions, de què et pot costar aquest pic bàsic i sobre aquest càlcul nosaltres finançarem el 90% d'aquest cost. Pel que fa al districte de Conca Fluvial de Catalunya, les aglomeracions del districte de Conca Fluvial de Catalunya, que són 32 aglomeracions, són 76 aglomeracions, 32 de més de 50.000 habitants equivalents i 44 de menys de 50.000 habitants equivalents, són 76 aglomeracions a conques internes. Això ho farem a través d'atribucions de fons. I les aglomeracions, les 5 aglomeracions que estan al districte de Conca Fluvial de l'Ebre, de la Part Catalana de l'Ebre, aquests ho farem a través de subvenció directa. Són dues modalitats diferents. Això perquè normativament és un tema intern. Les atribucions de fons, el pla de Conca està posat que podem finançar fins a aquest 90%, per això financem fins a aquest 90%, que és el màxim que podem finançar, que ens permet la normativa. El pla de Conca parla d'això, al no ser una competència íntegrament de l'Agència Catalana de l'Aigua, no podem anar al 100%, i per tant financem fins al 90%, que és el que ens marca el decret que es va aprovar del pla de Conca vigent. I d'aquí el 90%. I llavors fem aquesta diferència. Districte de Conca Fluvial de Catalunya, atribucions de fons, Parc Català de l'Ebre, subvencions directes. Tant una com l'altra ens heu de fer la petició. Les aglomeracions urbanes ens heu de fer la petició d'atribució de fons o de subvenció directa, que després ja tenim un model que us ensenyarem perquè ens pugueu fer aquestes peticions. La resta de finançament, aquest fins al 10% que falta, doncs entenc que pot ser aportacions pròpies, tercers, que pot ser, si algú té algun altre finançament, subvencions, etc., o les diputacions. Val a dir que les 4 diputacions que estan dins de Catalunya, Tarragona, Barcelona, Girona i Lleida, hem tingut reunions amb ells i estan disposats a fer aquesta aportació del 10%. La Diputació de Tarragona ja ens va comentar que té una figura que és el Pla Impuls DIPTA, que a través d'aquest Pla Impuls DIPTA, doncs els ajuntaments, en aquest cas qui s'encarregui de redactar aquest PICS, podrà demanar a través d'aquest Pla Impuls DIPTA als que estiguin a Tarragona aquest cofinançament per part de la Diputació. I les altres 3 diputacions, Barcelona, Girona i Lleida, estem acabant de veure com fer-ho. Havíem parlat de fer un conveni ACA-Diputació, que la Diputació ens ho passés a l'ACA, però això jurídicament, i això ho estem acabant de parlar, però sembla que té alguns impediments jurídics. Amb la qual cosa ho acabarem de parlar amb les diputacions, perquè això ho hem d'acabar d'enllestir i veure com les diputacions poden fer aquesta aportació als ajuntaments d'aquest 10%. Però, com a mínim, el 90% sí que el tenen a través d'aquestes atribucions de fons o subvenció directa, i el 10% que resta, doncs això caldrà buscar el finançament, i ja els dic que les diputacions tenen aquest finançament, ens han dit que en principi el tenen i que per tant podran disposar, el que hem de veure és de quina manera. Tret de la Diputació de Tarragona, que això sí que ens ha dit que a través d'aquest pla Impuls DIPTA doncs podran demanar aquest finançament. Què es finançarà i com es finançarà? Què finançarem nosaltres? Els costos directes. Els costos indirectes no són finançables, o sigui,
els costos del personal que prepara dins de cada administració, per exemple, un consorci o una mancomunitat que prepara la licitació per treure. Això suposo que són costos indirectes propis de dins la infraestructura de l'administració actuant, i nosaltres això no ho finançarem finançarem els costos directes, els costos de redacció del PIX. O sigui, si això es licita, el preu d'adjudicació, el 90% d'això, d'aquest preu, d'aquest cost directe. Que s'hagi executat des de quan? Des de l'entrada en vigor del Reial Decret 665/2023, el 20 de setembre del 23. És a dir, si algú ja ha començat a fer feina des del 20 de setembre del 23 per redactar aquest PIX, nosaltres entenem que com cop va sortir, es va publicar i va entrar en vigor, qui ja ha començat a fer feina sobre això, perquè els terminis eren justos, doncs això també li entrarà dins aquesta atribució de fons. L'anterior no. L'anterior entenem que no, perquè no estava demanat legalment, i el que estava demanat legalment nosaltres ja vam treure subvencions abans per finançar una part d'això, que eren del 50% llavors quan teníem aquestes subvencions, però ja havíem tret subvencions i per tant ja entenem que això ja ho havíem finançat d'alguna o altra manera i no era obligatori perquè encara no s'havia publicat ni entrat en vigor. Ara, si algú ha fet feina anterior, com hem dit abans, aquesta feina, benvingut sigui, no s'ha de tirar, o sigui, s'incorpora, l'únic que com a atribució de fons, si ens presenten aquesta feina, nosaltres això no ho pagarem, no ho finançarem, però com hem dit abans, com que es pot anar més enllà del bàsic, doncs nosaltres li donarem l'aportació del bàsic. Si va més enllà, o sigui, aquesta part executada abans del 20 de setembre de 2023 no entrarà com a finançable en atribució de fons, però si fan més feina cap al detallat, més enllà del PIX bàsic, doncs sí que li donarem aquests diners sempre quan no excedeixi l'aportació del PIX bàsic. Si m'explico bé, o sigui, nosaltres aportem el PIX bàsic, no paguem el que estigui fet abans del 20 de setembre del 23, però aquest PIX bàsic, si justifica feina cap al PIX detallat, doncs li donarem la totalitat del PIX bàsic, el 90%, estem parlant, d'acord? Això com es farà? Un cop realitzada la resolució d'atribució de fons o subvenció directa, si és conques internes o Parc Català de l'Ebre, la idea és fer pagaments anuals, un pagament a final d'any. O sigui, aquesta atribució de fons nosaltres la voldríem fer-ho ja, abans de l'estiu, i per tant els pagaments els podríem fer a finals del 25, a final del 26 i a final del 27. Com a mínim això. També es pot fer, si algú desitja, 3 cops l'any, cada quatrimestre. O sigui, per no esperar a final de cada any, o sigui, aquest 2025 potser sí que només es pot fer un, però, per exemple, el 2026 es poden fer 3 pagaments, un cada quatrimestre, sota informe de l'interventor, del peticionari de l'atribució de fons. O sigui, l'interventor de l'organisme que estigui redactant aquest PIX, ja sigui l'administració actuant, doncs haurà de fer un informe, conforme s'han fet aquestes feines, aquestes tasques, s'ha fet aquest pagament de la totalitat del 100%, i llavors nosaltres farem una certificació i pagarem el 90% del que s'hagi certificat amb l'informe d'interventor. És a dir, pot ser un informe únic a final d'any, i nosaltres paguem a final d'any, o pot ser cada 4 mesos. L'interventor haurà de certificar que no s'ha disposat de cap finançament addicional exterior per dur a terme l'execució de les tasques finançades i acreditar la despesa completa realitzada, al 100%. Això és important, Nosaltres, diguéssim, farem la certificació i el pagament del 90% del que ens certifiqui l'interventor. L'interventor no ens ha de certificar el 90%, no, ens ha de certificar el 100%. La feina que s'ha fet. I nosaltres pagarem el 90%. Val? Sempre i quan no superi, pagarem fins un màxim del PIX bàsic. D'acord? El cas que es disposi de finançament addicional a altres fons o de finançament propi, les tasques ja realitzades, el que he comentat abans, es podrà finançar fins un màxim del 90% del PIX bàsic i usar aquest finançament per redactar PIX detallat o part d'aquest detallat, fins al màxim del 90% del cost del PIX detallat. O sigui, nosaltres donem el PIX bàsic, si ja té feina feta, no li pagarem, però llavors podrà fer més feina cap al PIX detallat i també li donarem la mateixa quantitat del PIX bàsic. I fins un màxim del 90% del PIX detallat. Aquest seria el màxim.
Sí, per això no crec que hi arribi mai ningú. D'acord? Val. Com hem fet l'estimació de costos per cada una de les aglomeracions? Això ja ho tenim nosaltres calculat. Per cada aglomeració, què pot costar aquest pic bàsic i aquest pic detallat, i per tant el 90% del pic bàsic i el pic detallat. Això està, aquí tenen els números en general. El pic bàsic dels sistemes grans de més de 50.000 habitants equivalents hem calculat que el cost vindria a ser el cost unitari d'uns 1.440 euros per quilòmetre de clavegram. El pic detallat dels sistemes grans ens aniríem a 2.400 euros per quilòmetre de clavegram. El pic bàsic de sistemes petits i mitjans, els de menys de 50.000 habitants equivalents, ens anem a un preu més elevat, 2.250 euros per quilòmetre de clavegram, i el pic detallat, sistemes mitjans i petits, 4.500 euros per quilòmetre de clavegram. Això està fet, aquests càlculs, això està fet a través d'estudis reals que hem analitzat i hem establert una relació entre quilòmetres de col·lectors, habitants beneficiats i costos de redactar aquests treballs, diguéssim, que són els que s'han de fer els pics. Això s'han agafat diversos models que ja existien, s'han fet aquestes regressions, hem fet uns càlculs, després hem calculat els habitants de cada una de les aglomeracions que estan connectades a cada sistema de sanejament, hem fet uns càlculs de tots els sistemes de clavegram, totes les xarxes de clavegram, els quilòmetres, i a partir d'aquí, i aquests costos unitaris, hem tret uns costos per cada aglomeració, tant de pic bàsics com de pic detallat, que després això ja, aquí posa complet, però seria detallat. Cada aglomeració s'ha establert un cost de pic bàsic i un cost de pic detallat, complet. Val? Com hem dit abans, l'ACA aportarà el 90% d'aquest pic bàsic i pagarà sempre que es certifiqui el 100% de la despesa en forma d'intervenció. Aquesta aportació serà fins a un màxim del 90% del pic bàsic o màxim del 90% del pic detallat. Si el peticionari té altres fonts de finançament o tasques ja realitzades o no finançables i vol redactar un pic més detallat. El detall dels costos dels pics bàsics i del pic detallat per cada aglomeració es concretaran en cada una de les resolucions de les atribucions de fons o les subvencions directes. O sigui, cada un de vostès ens han de fer aquesta petició amb el model que els ensenyaré, tant d'atribució de fons a conques internes com de subvenció directa a la part catalana de l'Ebre, i nosaltres, amb aquest model de petició, redactarem una proposta una proposta ja sigui de subvenció directa o d'una resolució d'atribució de fons, proposta, resolució, que evidentment allà detallarem cada aglomeració, el càlcul, el que li surt de pic detallat, el pic detallat, el pic bàsic detallat, el 90%, com ha sortit aquest càlcul, els habitants que fem servir i que, evidentment, podran al·legar. Quan nosaltres fem aquesta proposta de resolució, evidentment podran al·legar, i si no al·leguen, ja seguit ja se'ls adjudicarà. Si ho al·leguen, això es pot endarrerir més. Però nosaltres creiem que els càlculs que hem fet s'ajusten bastant i, a més, hem tingut alguns exemples aquí a Catalunya i els exemples que ens han arribat quadren molt. Els càlculs que hem fet de costos per redactar aquests pics. Creiem que en aquesta aportació de pics bàsic, que de mitjana això surt més o menys a uns 300.000 euros per cada una de les aglomeracions per redactar aquests pics, és suficient per fer aquest pic bàsic. I això és una mitjana. Evidentment, les aglomeracions grosses ens anem uns costos, inclús alguns bastant elevats, de sobre 1.000.000 d'euros, i després els més petits de tots ens anem a costos molt baixos. Hi ha alguns que estem a costos de 50.000-60.000 euros. I la mitjana són 300.000 euros per redacció de pics. Els grans ens anem a 600.000-700.000 euros per redacció de pics. Pensem que amb aquests impostos es pot redactar bé pics, bàsic. I qui tingui ja informació, perquè hi ha moltes administracions actuants que ja tenen molta informació, perquè a més la Diputació, i això s'ha de fer un escrutini a totes les diputacions, per tant també demanem que parleu amb les vostres diputacions corresponents, perquè tenen molta informació ja feta. Doncs tot això, benvingut sigui, es fa servir ja, evidentment, i això són diners que vosaltres podeu fer servir per anar més enllà cap al pic detallat. O si voleu, us podeu quedar al pic bàsic, llavors rebreu menys dotació econòmica. Llavors, a la web de l'ACA, que ara hi entrem perquè es penjarà, això podran veure, es penjarà el model de petició d'atribució de fons i el model de petició de la subvenció directa. I és important, en aquests models de petició, tant d'atribució de fons com de subvenció directa, com a annex,
hi ha un model d'acord entre les parts, que com hem dit abans, com que això hi ha una administració actuant que és qui porta el pes, que bàsicament porta el sanejament en alta, però com que també està implicada tot el sistema de clavegueram i en baixa, doncs és important que els ajuntaments que estiguin connectats a aquella aglomeració estiguin d'acord en aquesta petició de pics conjunta i redacció de pics conjunta. I aportació de tota la informació. Per tant, hem fet en aquesta mateixa petició d'atribució de fons que ens fareu a l'ACA o de subvenció directa, els que són els de la Parc Catalana de l'Ebre, hi ha aquest model d'acord entre les parts que es manifesta la mútua col·laboració entre les parts en la redacció dels PUCs, la disposició i aportació de tota la informació disponible per a la redacció dels PICs i acceptació de que el peticionari de l'atribució de fons o la subvenció directa doneu el consentiment en què redacti aquest PICs de tot l'àmbit de l'aglomeració. Això és important. Això, en certa manera, substituiria el que seria la constitució d'una comunitat d'usuaris d'abocament. Qui vulgui, evidentment, pot constituir-se en una comunitat d'usuaris d'abocament, però els tràmits són molt més llargs. Qui vulgui fer-ho, que ens ho digui i llavors es pot iniciar aquests tràmits. Passa que el problema és que potser ens en anem molt més enllà. Si no, nosaltres pensem que amb aquest, diguéssim, acord comú entre les parts signades, quan es faci aquesta petició d'atribució de fons, que estigui signats pels representants dels ajuntaments implicats en aquesta aplicació, en aquesta redacció del PICs, per nosaltres és suficient. D'acord? I una mica de resum i calendari, per anar acabant. Important. Primer de tot, allò que els deia al principi, aquells aglomeracions que tenien que comunicar els de més de 50.000 habitants equivalents, Fondarella, Lleida, que no ens havien arribat, això tenia que haver arribat el 20 de març del 24, l'àmbit del PICs, de l'aglomeració, els responsables de les infraestructures, els punts d'abocament i si volen o no constituir-se en la comunitat d'abocament. Això, aquests dos, Lleida i Fondarella, sisplau, reviseu. Lleida sí que ho ha presentat, Toni. Lleida sí, no Fondarella. Directament. Fondarella no. Val, doncs això ho hem d'acabar de revisar, perquè ja han passat uns dies i això es tenia que haver fet. És només aquesta comunicació. Dels de menys de 50.000 habitants equivalents a la Parc Catalana de l'Ebre, aquelles 3 aglomeracions, Delteva, Tortosa i Amposta, també tenien que haver-ho comunicat, ara fa, crec recordar que era el 27 de març d'aquest 25. Per tant, també ens diuen que no ho han comunicat. No ho han comunicat, doncs això també haurien d'haver comunicat. Per tant, quan abans ho comuniqueu també. O a través nostra, de l'ACA, ens ho envieu, o si no, directament a la Confederació. Però és important que ho comuniqueu. I la resta dels de conques internes, aquestes, diguéssim, 44 aglomeracions de menys de 50.000 habitants equivalents de conques internes, això ens ho heu de comunicar nosaltres, però teniu de temps fins al 2 de juny? No, sí, 2 de juny, sí. No? Sí, 2 de juny. Sí, 2 de juny de 2025, d'aquest any. Vale? Important. Per tant, a partir d'aquí, un cop això, aquestes comunicacions, això les heu de fer, això és a part. A partir d'aquí, les peticions allà per redactar els PICs. Els interessats ens heu de fer una petició d'aquesta atribució de fons que ens hauríeu de fer a partir del 5 de maig. Nosaltres ara ens ensenyaré la web, us ensenyaré el model, penjarem tota aquesta informació a la web de l'ACA. Aquesta informació estarà disponible a partir de dimecres vinent, avui som divendres, a partir de dimecres 30 d'abril. Aquesta informació que ara comentarem estarà disponible a la web de l'ACA, que podreu descarregar-vos. I la idea és que a partir del 5 de maig, o quan abans millor, ens heu enviar aquestes peticions d'atribucions de fons. Entenc que vosaltres teniu aquí una feina interna vostra, perquè en aquesta atribució de fons, el que sigui un sol municipi és molt fàcil. És emplenar el model que ens enviem i ens ho envieu a l'ACA demanant atribució de fons o subvenció directa, en el cas de la Parc Catalana de l'Ebre. Però, clar, els que són molts municipis, com que hi ha aquest acord afegit com a annex, entenc que es tardarà una mica més de temps perquè les parts representants de cada municipi puguin signar aquest acord de... Clar, és un acord que al final
aquí no hi ha diners, o sigui, no hi ha aportació de diners per rebre diners. Per tant, suposo que això serà relativament fàcil o senzill. Però la idea és que ens ho feu arribar a partir del 5 de maig, quan abans millor, i com a molt, molt tard, no hauria d'arribar més tard el 31 de maig. Per tant, teniu tot el mes de maig per fer-nos aquestes peticions d'atribucions de fons. Que arribi el 31 de maig més tard, doncs, aquí aquest no és cap termini legal. O sigui, si arriba més tard, doncs ho anirem gestionant. Però per calendari a nosaltres ens interessaria tot tenir-ho abans del 31 de maig. Preparació i redacció per part de l'ACA de les atribucions de fons i subvencions directes. Nosaltres anirem redactant, a mesura que ens arribin les peticions, les propostes de resolució. El problema que tenim és que nosaltres les hem de passar per Consell d'Administració abans de ser aprovades definitivament. I, per tant, el Consell d'Administració, el darrer que tenim abans d'estiu és el del 28 de juliol. O sigui, com a molt tard els passaríem el 28 de juliol. Però estem treballant en poder fer Consells d'Administració abans. Per tant, tots els que ens pugueu fer arribar abans i puguem fer entrar al Consell d'Administració. Ara hi ha un Consell d'Administració el 14 de maig. Si algú ens arriba, això és molt just, però si algú ens arriba la setmana que ve, o el 6-7 de maig, i ho podem passar pel Consell d'Administració del 14 de maig, aquests ja els passaríem. El proper ja és el 28 de juliol i estem intentant, a veure si és possible, que puguem tenir un Consell d'Administració intermedi al juny. Però, com a molt tard, tenim la data del 28 de juliol per passar a totes les atribucions de fons, les resolucions finals. D'acord? Per tant, estem parlant que a l'estiu, abans d'agost, com si diguéssim, tindríem ja totes les resolucions resoltes i enviades en les atribucions de fons o les aportacions de subvenció directa. Llavors, els interessats han de preparar les licitacions per redactar aquests PICs. I nosaltres recomanem que les licitacions les comencin a preparar des d'allà mateix. No esperin a tenir la resolució en mà. Ja poden començar, tenen la guia, ja poden començar a redactar les licitacions. El que passa que entenc que no poden treure, diguéssim, a licitació fins que no tinguin l'atribució signada i a partir d'aquí fins que no tinguin la seguretat de tenir aquesta atribució de fons per poder pagar aquesta licitació. Però bé, poden tenir tot preparat perquè al setembre ja puguin llançar. Perquè si nosaltres el 28 de juliol ja ho enviem tot i us ho enviem, l'agost és un mes mig inhàbil, però al setembre ja entenc que poden, passat vacances, ja llançar aquestes licitacions per contractar les redaccions d'aquestes atribucions de fons, d'aquests PICs, perdó. Nosaltres pensem que això, entre que es licita, doncs la majoria no s'adjudicaran fins a final d'any, els que corren més, o a principis de l'any que ve, els que s'encallin una mica més. Per tant, es preveu que puguin estar adjudicats els treballs de redacció a inicis del 26, esperem. Si es llencen el setembre del 25, entre que es presenten ofertes, es valoren, algú s'endarrereix, hi ha un petit problema, jo suposo que entre finals del 25, principis del 25, haurien d'estar ja adjudicats. Com saben, els de més de 50.000 habitants equivalents haurien de presentar el 20 de setembre al 26 aquest PICs, en aquest cas a l'ACA, o la Che, els dos de més de 50.000 habitants, Fondarella o Lleida a la Che i els altres a conques internes a l'ACA, el 20 de setembre al 26. Clar, és bastant just, com dèiem, com ha comentat abans el director, que s'adjudiqui això a principis del 26, gener, febrer, i que al setembre ja estiguin redactats aquests PICs. Home, si hi ha alguns ajuntaments que tenen molta feina feta, és possible això. Jo crec que en 5-6 mesos de feina d'enginyeria es pot, si s'ha de fer un aixecament topogràfic des de zero i això ja és més difícil, però si ja es té molta informació doncs ja es pot. De totes maneres, nosaltres sí que demanem que, si en la data prevista de lliurament dels PICs, que és 20 de setembre al 26, però aquests de més de 50.000 habitants que no estem finalitzats els treballs, es proposa que ens ho comuniqueu a l'ACA, que esteu en fase de redacció, que esteu acabant-lo i els terminis que penseu que es pot estar acabat, perquè són els terminis d'adjudicació de les feines abans del 20 de setembre. Penso que és important que abans d'aquesta data, que és la data que marca la normativa, ens entreu
si no heu acabat el PIX, ens entreu com a mínim un document dient, escolteu, estem acabant, estem treballant-hi, està adjudicat des de no sé quan, estem treballant-hi, ens queden, no sé, 2 mesos, 3 mesos per acabar de redactar. Nosaltres, en principi, no vincularem aquesta atribució de fons al termini aquest del 20 de setembre perquè entenem que hi ha una fase de revisió. Nosaltres tenim després, un cop ens envieu els PICs, nosaltres tenim 3 mesos per revisar-lo. Hi ha un feedback entre l'administració actuant i l'administració de l'aigua per acabar de redactar el PIC fins que no s'aprova finalment i no s'incorpora dins l'autorització d'abocament. Per tant, el 20 de setembre és un termini de lliurament, però no s'acaba aquí. No? Per tant, no lligarem a l'atribució de fons aquest termini, sinó que ens anem més enllà d'aquest termini per tal que hi hagi aquest feedback i que pugueu acabar bé aquesta redacció del PICs. Però sí que és veritat que com el termini legal és el 20 de setembre al 26 per les de més de 50.000 habitants equivalents, és important que si no ens en lliureu, no el teniu acabat, ens entreu com a mínim abans d'aquesta data una petita escrit que ens digueu està així, està això, tenim aquest termini, etc. D'acord? Val, ja per acabar, si teniu dubtes, ara comentaré, obrirem aquesta, diguéssim, ronda de preguntes, que suposo que ja teniu molts de vosaltres, em sembla que veig aquí 37 preguntes ja formulades. Són 37 preguntes, sí. Pugueu, també, passat aquesta sessió, hi ha aquest correu electrònic, HSACA, per si se li ha quedat algun dubte, i moltes gràcies per la vostra atenció. Jo, abans de, en tot cas, abans d'entrar a les preguntes, sí que deixeu-me, us mostro un moment la pàgina web. Aviam, perdoneu. Esteu veient la meva pantalla, em sembla? Sí, la presentació. Vale. Aquest és el document model de sol·licitud d'atorgament de fons que hem preparat, que penjarem a la pàgina web. Que hi ha una part dispositiva d'articulat, i llavors aquí la comunitat d'usuaris, abocament, administració actuant, qui sigui del sistema de sanejament X, que s'ha d'emplenar, s'adreça al Centre Català de l'Aigua. És el model de petició que nosaltres penjarem a la web, que poden fer servir. Tan sols han d'emplenar la part que està, diguéssim, en vermell, o la part que està en groc, acabar de decidir què posen, una o altra, i la signatura, i aquí sota el tema de l'acord entre les parts que han comentat, que és un paràgraf i signat pels que corresponguin. D'acord? Aquest és el model. Això ho penjarem, tot això ho penjarem aquí a la pàgina web de l'ACA, com hem dit. Aquesta és la pàgina web de l'ACA. Aquí vostès, si van a la pàgina de l'Agència Catalana de l'Aigua, doncs si van aquí a aigua, protecció i conservació, a la presentació ja surt l'enllaç, però si van a aigua, protecció, conservació, i aquí a regulació d'abocaments, cliquen aquí a regulació d'abocaments, veurà que se'ls hi obre, veig que tarda una mica i no sé per què. Aquí la tinc oberta ja. Se'ls obre aquesta pàgina web, regulació d'abocaments, i aquí tenen plans integrals de gestió. Si van aquí, doncs tenen la pàgina web dels PICs. Aquí tenen la guia, el resum executiu de la guia, i aquí tenen la presentació i la sessió YouTube de la presentació que vam fer abans d'estiu, abans de Nadal, a finals del 2024. I el mapa de sistemes de sanejament que han de presentar els PICs. Tenen tot aquí. També tenen la normativa específica, que és la resolució, que hi ha el llistat dels PICs de conques internes, i aquí també penjarem el BOE. També el penjarem aquí, que hi ha de la part catalana de l'Ebre, també el llistat surten aquí, que són aquelles 5. I ara, aquí, a partir del 30 de setembre, del 30 d'abril, dimecres que ve, com els he dit abans, a partir del 30 d'abril, penjarem la presentació que hem vist avui, el vídeo d'aquesta presentació perquè puguin consultar-lo, i també penjarem el model aquest de petició d'atribució de fons o de subvenció directa que ens han de fer. D'acord? Tot això estarà penjat a la web. Així també penjarem els municipis, les aglomeracions, d'aquestes 81 aglomeracions, amb tots els municipis que estan connectats a aquestes aglomeracions
i el cost final, pic bàsic i pic detallat per cada una de les aglomeracions i el 90% d'aquestes aglomeracions. D'acord? Tot això estarà penjat a partir del 30 d'abril a la pàgina web de l'ACA i a partir d'aquí vostès podran començar a redactar aquestes peticions d'atribució de fons o de subvenció directa. Per mi és tot. Jo ara, en tot cas, a veure si podem resoldre Sí, si us dubtes i sembla, anem preguntes. llegint, no, Toni? Anem Sí. llegint les diferents Amb mi qüestions. també aquí hi ha en Xavier Vicenç, que és el lletrat del cap de Departament d'Intervenció Administrativa, que també coneix molt bé tot aquest tema i té la part legal i també m'ajudarà a contestar les preguntes que es vagin formulant. Perfecte, doncs anem començant per la primera, que diu: malgrat que l'atribució de fons serà conjunta pels diferents PICs d'una mateixa administració actuant, com fareu la resolució per tal que es puguin licitar o elaborar de manera diferenciada segons el seu termini límit de presentació a l'ACA? No, però hi ha diferents terminis, no? O sigui, una aglomeració és de més de 50.000 o de menys. Si és de més de 50.000, encara que hi hagi diferents municipis, ho han de presentar en un termini. Si és de menys, ho han de presentar en un altre termini. Però cada aglomeració té un sol termini. Molt bé. Aquesta és una mica enrevessada. Diu: sembla ser que l'ACA traurà una convocatòria per donar subvenció destinada a la redacció dels PICs. En relació amb els sistemes de sanejament integrats per més d'un ajuntament, que no han conformat una ELA, sembla que ho haurà de demanar un dels ajuntaments en representació de tots els afectats, autoritzat pels altres i a través d'un instrument corresponent. En aquest cas, podrien aquests ajuntaments, una vegada rebuda la subvenció, acordar un encàrrec de gestió a una mancomunitat de la que formen part per contractar el servei de redacció dels PICs? De ser així, la justificació es podrà fer demostrant l'encàrrec, la transmissió dels fons de la subvenció i les factures a nom de la mancomunitat, o el que l'ACA vol que sigui l'Ajuntament, o l'ACA vol que sigui l'Ajuntament qui sol·licita la subvenció el que contracti la redacció del PICs, encara que afecti a d'altres municipis i després ho justifiqui davant de l'ACA. Déu-n'hi-do. Per això deia que era una mica enrevessada perquè... No, però és molt bona pregunta, penso, Xavier, vols contestar tu? Bueno, a veure, jo diria que la nostra idea no tenim cap... O sigui, partim de la base del respecte a l'autonomia local. Això és una competència local i, per tant, doncs, els ajuntaments o les administracions locals poden fer-ho com els hi convingui, com els hi sigui més senzill, de fet. Nosaltres l'únic requisit que tenim és el que ja ha esmentat Antoni, és a dir, que tots els ajuntaments, totes les administracions que formen part del sistema de sanejament hi estiguin d'acord en la forma. És a dir, que no entrarem nosaltres en pleits, o el que no volem és fer una atribució de fons que després sigui objecte de litigi o de pleit entre diferents administracions locals. Per tant, en aquest sentit, doncs podríem dir que ens és igual si això ho licita l'administració gestora del sistema, diguéssim, que és l'habitual, o si ho liciten tots els ajuntaments conjuntament amb una contractació conjunta esporàdica, o si donen el consentiment doncs, perquè ho faci una altra administració local, un consell comarcal, un consorci, una comunitat, o qualsevol de les altres figures previstes en el dret administratiu. És a dir, nosaltres, en aquest aspecte, l'únic requisit que volem és que es contracti i que tots hi estiguin d'acord, tots els que hi entren, perquè el que no podria ser és que entréssim això, amb litigis entre administracions per aquest tema. I per tant, aquest és l'únic requisit. Una pregunta també... Com diu per afegir, perdona, els que són ELAs, jo entenc que els que són ELAs ja capitanejaran tot això, les administracions actuants. Els que no són ELAs, això que deia el Xavier, no? Pensem que sempre hi ha un ajuntament, potser, que és el que fa d'acumulador i que pot fer aquest paper de líder, però no defugim en que hi hagi alguna administració supramunicipal tipus mancomunitat, com que d'Òdena, això és l'Ajuntament d'Igualada, ja ens ho hem comentat, o la Diputació de Barcelona inclús ens ha ofert fer aquest paper de redacció dels PICs, ella, i diguéssim, fer aquest paper de... Llavors, el que deia el Xavier, jo penso que les que hi ha ELA, aquí no hi hauria d'haver-hi problema, perquè les ELAs mateixes poden capitanejar això. Només necessiten el consentiment dels ajuntaments que estan connectats. Les que no són ELAs, que són unes quantes, poques, però n'hi ha, aquestes és el que hi ha una mica més de dificultat. Llavors, aquí poden tirar de les diputacions, en el cas de Barcelona, pensem, o si no, d'alguna entitat supramunicipal, tipus una mancomunitat, o que el mateix ajuntament líder on està situat la depuradora
faci aquest paper, diguéssim, de lideratge i de redacció del PICS. Hi ha una pregunta lingüística que diu, els que estem a la Txe, els PICs han d'estar redactats en castellà? Oh, pues, suposo que sí. Sí, Però... millor. Segurament, bueno, hauran d'estar redactats com a mínim en castellà perquè la Txe els haurà de valorar i demanarà que siguin en castellà, amb tota probabilitat. De fet, en les nostres, al final les autoritzacions d'abocament que emetem conjuntament amb la Txe estan redactades en castellà, tot i que moltes vegades els projectes o la documentació és en català i no tenen problema en entendre-la. Per tant, però és probable que sí. Es finançaran els treballs previs necessaris per obtenir el model digital necessari pels PICs? És a dir, les inspeccions de col·lectors prèvies imprescindibles estan dins de l'import finançable amb l'aportació de fons? Dins l'atribució del fons estan els imports que nosaltres hem considerat necessaris per redactar el PICS, l'aixecament topogràfic, etc. Si hi ha altres tasques, diguéssim, de prospecció i això no se suposa dins el funcionament i manteniment habitual del sistema clavegram, això ja hi entra amb els costos habituals. Això, el dels PICs és un sobrecost per redactar el que posa l'annex 11 del reglament del domini públic hidràulic o el que hem parlat nosaltres amb la guia. I això és el que nosaltres hem incorporat en aquest finançament bàsic, del PICs bàsic. Diu, el 90% dels PICs bàsics em queda clar. Ara bé, a aquells municipis que hagin avançat la feina, el 90% és dels PICs bàsics o del detallat que puguin dur a terme? No, allò que hem dit, o sigui, nosaltres hem fet un càlcul de PICs bàsics i de PIC detallat per cada aglomeració. I nosaltres, la nostra aportació serà fins a un màxim del 90% del PIC bàsic. Sempre i quan la feina ens estigui justificada i certificada per l'interventor. Llavors, si algú ja té cosa feta, feina avançada, i avança cap al PIC detallat, cap problema. L'interventor ens ho justifica i nosaltres li aportarem dins el màxim del PIC bàsic. M'entens? O sigui, si el PIC bàsic amb una aglomeració és 300.000 euros, nosaltres paguem el 90% d'aquests 300.000 euros, però si ja té feina feta de 150.000 euros, no li pagarem només 150.000 euros més, sinó que li pagaríem el 90% de 300.000 euros, igual, sempre que avanci cap al PIC detallat. Diu, els ajuntaments de municipis que formen una aglomeració però que encara no han constituït cap figura que la representin, com faran la petició de l'atorgament de fons? Jo no sé, Xavier, si vols contestar, però això seria... Sí, és una mica el que hem parlat abans. O poden diguéssim, acollir-se a una entitat supramunicipal, a la Diputació, al Consell Comarcal o alguna altra figura d'aquestes, o podrien fer fins i tot tots conjuntament a través d'una contractació conjunta esporàdica. Llavors, tots, mancomunadament, ara això sí, han de ser tots. Ho demanen tots i aleshores podríem fer aquesta contractació conjunta. A nosaltres això és un tema i com he dit abans, és un tema d'autonomia local i poden organitzar-ho com sigui, mentre siguin tots i sigui una de qualsevol de les formes admeses en dret administratiu. Diu, si durant la redacció dels PICs bàsics el despatx tècnic adjudicatari demana més diners perquè considera que hi ha més quilòmetres de xarxa o altres elements que el fan més complex, espero que van saltant perquè com que van entrant aquí, espereu perquè van entrant totes i van saltant les preguntes i no deixa llegir-les. Diu... Si durant la redacció del PICs bàsics el despatx tècnic adjudicatari demana més diners perquè considera que hi ha més quilòmetres de xarxa o altres elements que el fan més complex, de quina manera afectaria en relació a l'atribució de fons? Us podem demanar més finançament? Nosaltres no contemplem això, perquè és que entraríem en una espiral d'anàlisis i contraanàlisis i debat. Nosaltres entenem que... Nosaltres hem fet uns càlculs que a més hem contrastat i pensem que estan bastant ajustats. Ja fem una aportació del 90%, que a nivell de, diguéssim, estat espanyol, o sigui, comparat amb les altres demarcacions hidrogràfiques i autoritats de conca, o sigui, estem parlant nosaltres amb la Txe o altres confederacions aquí, o sigui, aquest paper, diguéssim, de finançament o tutelació de la redacció dels PICs és inexistent completament, o sigui, la Txe ha llançat el llistat i m'espero el 20 de setembre 26 que m'entregueu els PICs
i sense cap tipus de finançament. Nosaltres hem fet aquest finançament perquè en part en som responsables, perquè recaptem una part del cànon que és per al sanejament a Malta i per tant entenem que hem de fer aquest acompanyament i aquest cofinançament, però bueno, el que estem fent fins al 90%, que potser no tocaria, hi ha una part en baixa que hauria d'estar finançat probablement per altres fons de finançament. Però bueno, és voluntat, diguéssim, de la Generalitat i de l'Agència Catalana de l'Aigua fer aquest acompanyament i fem fins al màxim que podem fer, perquè la normativa no ens ho permet més, fem fins al 90%, i el càlcul que hem fet és ajustat. Si algú al final hi ha quilòmetres amunt, quilòmetres avall, jo pensem que això, doncs, si al final ho hauria posat amb els recursos propis. Si al final en comptes del 90% és el 87% el finançament, pensem que continua sent un finançament força elevat. Però repeteixo, pensem que està força ajustat. I en tot cas, inclús quan hi hagi baixes econòmiques, això vull dir que tindran vull dir que al final les feines que s'han calculat probablement no seran tan elevades i pensem que està suficientment finançat com per... Tot i així, quan fem la resolució, com he dit abans, quan fem la resolució i si algú no està d'acord, doncs pot al·legar a la resolució i dir, escolti, no estic d'acord perquè tinc no sé què, tinc més quilòmetres de clavegueram, i llavors nosaltres intentem resoldre l'al·legació. Clar, tot això es pot endarrerir, però té la capacitat d'al·legar si no està d'acord amb l'atribució de fons que li fem. Les despeses per justificar la redacció han de ser factures d'externs o també es podran incorporar despeses de personal intern? El personal intern, si és... Els costos indirectes hem dit que no. Havien de ser directes. Per personal intern, si algú fa una topografia amb recursos propis i l'interventor això ho certifica, doncs sí. O sigui, si és una cost directa, que no indirecte, o sigui, no val la preparació dels plecs o l'administratiu que està gestionant. Ara, si fa una feina d'aixecament topogràfic, doncs en comptes de posar-ho en la licitació, doncs ho faig amb recursos propis perquè tinc un equip de topògrafs. Bé, doncs això entenc que sí, no, Xavier? Entenc que això entraria, el que passa és que l'interventor hauria de justificar-ho. Això, aquestes hores d'aquesta gent, amb aquests costos, és un cost directe vinculat a la redacció del PIX, que no és un cost rutinari de manteniment, sinó que és un cost addicional per redactar el PIX. Si l'interventor ens ho certifica, jo penso que no, això no hauria d'haver-hi, no sé, Xavier, des del punt de vista jurídic. Sí. Han de ser els costos directes, o sigui, els costos generals de manteniment de la cosa més evident, la llum, l'aire, tot això no. Clar que evidentment hi haurà un llum encès o l'ordinador funcionarà, no? Però sí, els costos directes i a més això que ho certifiqui, ho ha de certificar l'interventor. És a dir, que tota aquesta despesa ha estat destinada de manera directa a la redacció del PIX. O sigui, els indirectes, costos generals, costos de manteniment, això no. Una altra qüestió, diu, els treballs de neteja previs a la inspecció del 10% estaran inclosos en el càlcul dels costos dels PICs bàsics? Es farà una diferència entre costos de quilòmetres de xarxa en alta i baixa, visitable o no visitable? En principi no. I els costos de neteja, ja dic, tot el que sigui temes de manteniment de xarxa clavegueram, en principi no. O sigui, estem parlant de redacció d'un PIX, no estem parlant de manteniment ni de cap projecte ni constructius, o sigui, estem parlant d'un treball de gabinet, d'una enginyeria, d'una assistència tècnica per redactar un PIX, aixecament topogràfic, modelització, anàlisis de dades, el que hem dit abans, prognosi, diagnosi i propostes de mesures. Estem parlant d'això, tot el que sigui neteges, construcció, posar uns sensors, això no entraria en la redacció dels PICs. Perfecte. Hi ha una altra pregunta també més o menys relacionada que diu, us heu plantejat que algun municipi que forma part del sistema no vulgui signar l'acord? Sí, ens ho hem plantejat, clar. Aquesta opció hi és. Seria... Jo entenc que, a veure, l'expressió que no se malinterpreti, no, que estem condemnats a entendre'ns, no? Al final hi perdem o hi perden tots els que no es posin d'acord. Al final nosaltres, com a Agència Catalana de l'Aigua, aquí tenim un paper de, en certa manera, arribarà a les dates que ens marca la normativa i esperarem que ens arribi un producte per validar-lo.
i fem aquest acompanyament i aquest finançament. Si algú no es posa d'acord perquè per X raons, seria un mal assumpte. Bueno, penso que seria malaurat perquè al final el que sortiran perdents són ells, inclús el que no vol signar, perquè al final també serà part implicada amb les possibles repercussions que això pugui tenir. Ja estem, i és un tema d'incompliment de la norma que diu el que diu, ja dic, els terminis són els que són, però clar, llavors si arriba el termini de que això no es presenta ni s'ha començat a redactar i després hi ha problemes de sobreeiximents i afeccions al medi o abastament, doncs aquí poden repercutir un seguit, diguéssim, de responsabilitats que no serien desitjables. Llavors, nosaltres entenem que aquesta expressió que potser és malaurada, però estan condemnats a entendre és que és millor que es posin d'acord. I jo penso que en aquesta... O sigui, no estem parlant de portar diners aquí, estem parlant de rebre diners. Em costaria entendre que hi hagi algú que no es posi d'acord, però bueno, pot haver-hi el cas, sí, pot haver-hi el cas, i llavors en aquests casos doncs intentarem intercedir com allò que sigui possible, però si no hi ha acord entre les parts, nosaltres aquí tampoc no hi podem fer res. Una altra qüestió també de conflicte que diu que s'hauria de tenir present la capacitat dels municipis per poder consignar el 10% dels fons propis. Diu, si no estan previstos en els pressupostos del 2025, difícilment podran iniciar les licitacions fins al 2026. Ja. Sí, això és un tema que també... nosaltres tenim les atribucions del fons, les volem tancar això, abans d'acabar el juliol, val? O les subvencions directes. Però esclar, tenen el 90%, falten aquest 10%. Clar, si no ha estat consignat el pressupost de 2025, jo no sé si hi ha alguna manera de poder començar a licitar. Clar, això és un tema complicat. Cada administració ha de veure com ho pot fer, això. També és veritat que la majoria de pagaments, certificacions, nosaltres esperem que siguin a partir del 26, perquè, com hem dit abans, o sigui, com a molt això s'adjudicarà o a finals del 25 o a principis del 26, com a molt, molt, molt. O sigui que els primers pagaments no seran fins al 26. Clar, sí que és veritat que quan treus una licitació has de tindre la disponibilitat pressupostària. Però el primer pagament no es farà fins al 26, amb la qual cosa, no sé, dins de cada administració local aquí, doncs sí que potser s'haurà d'analitzar com es pot fer aquest 10% que falta, com es pot doncs justificar o aconseguir per treure la licitació. Si no és veritat, si no ens haurem d'anar a aprovació del pressupost de 2026 i s'endarrerirà bastant més. Una altra petició que ens fan és si a l'annex de l'acord entre les parts diu si es pot canviar el document annex amb N signatures per N documents signats. Diu perquè pot ser un autèntic embolic incorporar moltes signatures en aglomeracions amb molts ajuntaments. Sí, no sé, Xavier, coses... Sí, mentre diguin el que han de dir, és igual si venen un paper en el mateix paper o venen en papers separats, mentre el contingut sigui inequívoc en el sentit de que donen el consentiment a que es redacti el PIX i que hi estan d'acord i que donaran les facilitats que siguin necessàries doncs, per l'accés físic o l'accés a la informació de què disposin. Ja està, que això és l'important. Els sistemes de sanejament que estiguin compartits en més d'una província, en el nostre cas Tarragona i Barcelona, com hauríem de sol·licitar a les diputacions el 10% restant? Sí, això va sortir amb la reunió que vam tenir a la Diputació. És un només. És un, no? Que tinguem identificat és només un. Sí, també algun altre. Això vam parlar-ho amb la... Pot ser que n'hi hagi algun altre, no ho sé. Això, si voleu, parlem amb ells directament, perquè, clar, això ja ha part del municipi. Bé, això és una mateixa aglomeració, no? Sembla que era Cubelles i l'altre, i Cunit, no? Sí, Cunit, Cubelles. Cunit, Cubelles, exacte. Un està a cada províncies diferents i és una mateixa aglomeració. Això ho parlem amb ells. Nosaltres farem una atribució de fons conjunt a la mateixa aglomeració, el que passa que aquest 10% haurà de ser a dues diputacions. També l'import aquest no és gaire elevat. Jo penso que aquests casos hem de tractar cas a cas, aquestes singularitats. De la primera pregunta ens fan una repregunta que diu si l'atorgament de fons és una i l'administració actuant ha de fer dos PICs, un de més de 50.000 i un altre de menys de 50.000, per tant, es presenten en terminis diferents, 20 de setembre del 25 i 2 de desembre del 27. Com fareu la resolució per tal que no s'hagin de licitar tots alhora i les justificacions tampoc? Vale.
I això ho he preguntat abans, em sembla que ens hem Sí, és la primera pregunta. confós. Sí, clar, no entenc la pregunta. Vale. És que clar, nosaltres farem és veritat. O sigui, pot ser que una mateixa administració actuant tingui 5 aglomeracions, 3, més d'una aglomeració. I nosaltres farem una sola atribució de fons a aquella administració actuant. I pot ser que unes quantes aglomeracions tingui termini 26, unes altres tingui termini 27, perquè és de menys de 50.000 habitants equivalents. Però bueno, nosaltres entenem, no sé si això, Xavier, però a l'atribució de fons, nosaltres li donarem atribució de fons, que per cada aglomeració li direm l'import i del termini, i clar, tindrà un termini diferenciat per cada aglomeració, i quedarà amb la resolució això escrita. Llavors ells poden fer les licitacions que vulguin diferenciades. Si volen fer dues licitacions, poden fer dues licitacions pels de més de 50.000 o 4 o una licitació per cada aglomeració. Això internament és un tema seu. Nosaltres amb la resolució que identificarem les aglomeracions que té dins aquesta administració actuant i els imports que té assignades per cada aglomeració. I el total. No, Xavier? Sí, i al final se certificaran en moments diferents. Si es presenten en termini, certificaran en moments diferents, però no té més complicació a principi. Dos preguntes sobre el càlcul de l'import, que diu, es realitza el càlcul de l'import d'atorgament en base als quilòmetres de col·lector en alta o quilòmetres de col·lector en baixa? Aquesta és una. I vincular, diu, com heu calculat els habitants equivalents per elaborar la prioritat del llistat dels municipis afectats en base als cabals reals d'entrada a l'EDAR, perquè no ens quadra amb els habitants equivalents de disseny de les EDARs. Bé, els col·lectors és de tot, en alta i baixa, quilòmetres. Hem calculat tot el que teníem, la xarxa de col·lectors que ens constaven de cada una de les aglomeracions, tant alta com baixa. I els habitants equivalents és el real dels últims 5 anys, màxim dels últims 5 anys, màxim real dels últims 5 anys. Perquè és veritat que els de disseny són diferents i això, parlant amb els companys de l'àrea de sanejament, que també estan implicats amb tota la redacció d'aquests PICs, doncs vam considerar fer servir dades reals, perquè les dades de disseny poden estar allunyades de la realitat, i llavors per no, com que hi ha molta variabilitat entre anys, i més entremig vam tenir que si el Covid, la sequera, vam dir que agafem un termini de 5 anys i agafem el màxim real. I el màxim real dels últims 5 anys és el que ens ha donat el tall de menys de 50.000 habitants. Tornem un altre cop a la pregunta de la neteja. Diu, els plecs dels pics que continguin aixecament topogràfic es podrà incorporar una partida petita de neteja prèvia o fins i tot alguna petita prospecció per localitzar o construir algun pou de registres? Si no, serà molt complicat. A veure, si la neteja és per executar la redacció dels pics, sí. A veure, és que no... O sigui, tot allò que sigui... O sigui, si s'ha d'entrar una càmera per fer una prospecció, per fer la diagnosi, per redactar els pics, i ja has de netejar-ho, perquè si no hi pots posar la càmera, evidentment que sí. Si es fa una neteja per manteniment habitual del col·lector que no s'ha fet, que això s'hauria d'haver fet, llavors no. A vegades la barrera pot ser una miqueta difosa aquí. Això, al final, l'interventor de cada ajuntament ens ho ha de justificar. Si la tasca s'ha fet, en altres paraules, si no s'hagués tingut que redactar els pics, s'hagués fet o no s'hagués fet aquesta tasca? Sense redactar els pics. Si s'hagués fet, llavors no entra. Si no s'hagués fet, o sigui, que es fa per redactar els pics, llavors sí que entra. Diu, entenem que els imports en el cas d'atorgament de fons per a diverses aglomeracions fan bossa i es certifica el conjunt, ja que amb la metodologia d'assignació d'imports escollida es poden produir desviacions tant a l'alça com a la baixa i si es fan bossa tot serà més fàcil. Sí, és així. O sigui, nosaltres farem l'atribució de fons. La nostra atribució de fons serà... Ens fareu la petició. Llavors nosaltres farem la proposta de resolució. Diem, escolteu, aquí teniu tants quilòmetres de col·lectors, tants habitants, els càlculs nosaltres ens surt, és que un pic bàsic és això i un pic detallat és això. I nosaltres, per tant, ens donarem el 90% del pic bàsic i donarem l'import per cada aglomeració. Si una entitat d'administració té diverses aglomeracions, doncs diversos imports sumats. Si no, una, el que li toqui. Val? I allò, evidentment, és una borsa, allò és una atribució de fons. Això és el màxim que nosaltres li donarem. I a partir d'aquí anem fent certificacions, com hem dit abans, o una a final d'any o cada 4 mesos, en funció del que l'interventor ens vagi certificant que s'ha fet.
sempre que l'interventor ens fa l'informe, nosaltres paguem el 90% d'allò que... Fins al màxim d'aquesta borsa que tenim del PIX bàsic. Evidentment és una borsa màxima. D'allà no ens passarem. Si al final algú s'ha passat, ens quedarem allà. No n'hi ha més que allò. Si algú es queda per sota, doncs no se li pagarà més. O sigui, se li pagarà el que s'ha fet. Allò és una bossa. Doncs, si hi ha baixes, si hi ha no sé què, doncs això que anirà justificant l'interventor, anirà fent els informes, nosaltres anem pagant en funció que s'hagi certificat i que l'interventor ens digui la feina real. O sigui que la borsa al final és un màxim. Jo penso que no tothom arribarà al màxim. És molt fàcil que es quedi molta gent per sota. És habitual, si hi ha baixes econòmiques, etc., es quedaran per sota d'aquesta aportació de diners. Molt bé, per tancar, hi ha diverses preguntes que ens demanen si tenim algun contacte d'un tècnic o alguna adreça o com podríem articular les peticions o els dubtes que vagin sortint als ajuntaments respecte als PICs. Sí, això, ara en principi tenim les adreces aquest correu electrònic que hem posat al final de la presentació. Jo penso que us podeu adreçar a través de actes.aca@gencat.cat i ara en breu nosaltres, aquí també no sé si estan presents també en aquesta sessió, doncs està el Xavier Vicenç, que és el cap de departament, està la Rosa Mari Sánchez, que és la cap d'unitat d'autoritzacions d'abocament, i després també està la Maria Jesús Luna, que és la cap d'unitat de temes jurídics del departament del Xavier, que s'encarregaran d'això. Llavors, a través d'aquest correu electrònic ens podeu fer les consultes i nosaltres anirem gestionant les respostes o resoldre dubtes. Sí que és veritat que aquí a l'ACA ja tenim previst 2 places que han de sortir, se supera quan abans millor, per cobrir, diguéssim, les tasques relacionades de donar suport, sobretot amb la recepció d'aquests PICs, perquè, com hem dit abans, la idea és anar fent un acompanyament i quan es recepcionin aquests PICs a partir del 26 i 27, doncs que aquests PICs compleixin. Hem de fer una revisió, nosaltres farem una revisió d'aquests PICs compleixin com a mínim el que hem comentat en la guia, i sobretot el tema aquest de les mesures en origen, que això és crucial perquè nosaltres acceptem aquests PICs. No s'hi val tot posar a final de canonada, sinó que hi ha d'haver el màxim possible d'evitar que vagin aquestes aigües blanques al sistema de clavegueram. I si no pot ser així, justificadament una altra solució pot estar justificada. Molt bé, doncs si us sembla podem donar per tancada la sessió perquè ja no hi ha més qüestions. Només recordar que dimecres al web de l'ACA tindreu penjada la presentació que hem explicat avui. Tindreu també l'enregistrament de la pròpia sessió, que també el posarem al canal de YouTube. Tindreu els 2 models també per demanar o l'atribució de fons per les conques internes o la subvenció directa per les conques compartides amb els annexos corresponents que inclouen els models de cost de les parts. I finalment recordar-vos que a través del mail actes.aca@gencat.cat podeu fer arribar les preguntes que tingueu i us les anirem responent amb la màxima celeritat possible. Us agraïm a totes i a tots la vostra presència i confiem que la jornada hagi estat suficientment explicativa perquè pugui sortir tot bé. Moltíssimes gràcies. Bon dia.